Des de l'amor és un títol que potser vos faci un poc de contradicció en el tipus d'obres que veiem ací. És potser un concepte que es gasta a voltes com a excusa i com a justificació per a poder fer actes agressius i violents i perquè se nos ha generat un concepte de l'amor que potser no és el concepte de l'amor que hauria de ser. He fet una peça en la que, com veieu, estem un poc dins d'ella per tal de que tothom puga empatitzar en aquestes figures, perquè moltes voltes, quan ens donen dades i números, la sensació que tenim és que estan molt lluny de nosaltres, que a nosaltres no mai ens passaria. Tota aquesta investigació m'afectava molt com a persona, com a part de la societat que fomenta aquesta realitat i com a dona, com a aquesta part que, a més, pateix la part més agressiva d'aquesta realitat. I ha sigut molt dur, sobretot el primer any en el que vaig estudiar tot aquest iceberg de violència, perquè tots els dies, en els mitjans hi havia notes d'agressions. Crec que això no té res a veure ni en l'amor ni en la sexualitat, sinó que té a veure en l'abús de poder, en demostrar-te el poder que tenen per a accedir. I crec que això segueix succeint perquè ho normalitzem de tal manera que ells saben que tenen impunitat per fer-lo. Qui coneix la meva obra sap que jo he treballat molt en la figuració i, de fet, aquest projecte volia començar-lo fent cert tipus de retrat, però com la investigació va ser tan dura, era impossible que mitjançant el retrat poguera reflectir tota la simbologia que volia contar i tota aquesta realitat que hi havia. Aleshores, el que vaig fer va ser crear-me una sèrie de codis que me permetien contar específicament el que estava passant i al mateix temps gastar la forma més expressiva per a poder soltar un poc aquesta ràbia i treballar la gestualitat i aquesta agressivitat que realment em transmetien totes aquestes notícies que llegia per poder plasmar-la en cada una de les obres. Crec que l'art no pot canviar el món, el que pot canviar-lo és el moure alguna coseta dins de les persones que veuen l'art. Per això és necessari que puguem mostrar-lo al públic. Vaig gastar una paleta de colors que referia a cert simbolisme més convencional i en el que la gent podia estar més propera, com gastar uns rojos que realment em transmetien aquesta força, aquesta passió i aquesta agressivitat també. I després vaig treballar també, a més d'aquesta gestualitat que me permetia l'agressivitat, la geometria, que me permetia certa contenció per tal que sí que estigueren reflectides totes les dades que anava estudiant. Vaig generar tot el calendari, estudiant el primer any tota aquesta gradació de violència, les diferents violències que hi havia, i per a poder plasmar-lo en aquestes dades vaig fer un desglossament de les diferents violències. I així tenim una peça que es titula Iceberg perquè parlem moltes vegades de tota aquesta violència que hi ha baix abans que arriben els casos més greus i que normalitzem i no veiem. I en l'any 2021 vaig decidir rebaixar tota aquesta investigació, però creia que era molt important arribar a la gent. I crec que rebaixant la investigació i centrant-la més en aquests casos més límit, en els assassinats, va ser com vaig generar una obra que potser sigui inclús més potent, perquè pot ficar-se dins, perquè el que volia fer era que la gent s'apropara. Volia agrair a aquest espai de Diputació la disponibilitat per a exposar l'obra, perquè crec que és molt important que una volta es creï l'obra puga veure la llum i puga tindre públic que la vegi, perquè això és el que li dona sentit a la creació artística. L'obra l'ha creat gràcies també a una col·laboració en la UCI, en el projecte En Cultura, i penso que aquesta relació entre institucions
que hi haga comunicació és també molt important perquè puguen eixir projectes culturals i projectes que puguen arribar al gran públic.